Poso una mica d'oli a la paella. Doncs ara posem en aquesta paella la ceba. Ja hi és. Que es vagi sofregint una miqueta, sola, així, I quan està una mica rosseta hi tirarem el tomàquet. Veus? Quasi bé n'hi ha prou. No li tiro tot. La rosita ja me la faig. Apa! I aquí aviat estarà a punt de posar-hi la farina, veus? Ara hi tiro sal. En el sofregit, en la vedella no, Ara posarem la farina en el sofregit. Hi tiro. Ja està, veus? Ja hem fet una altra cosa. Però com que sembla que estigui una mica sec, hi tiraré una mica d'oli, no gaire, perquè això s'ha de remenar contínuament perquè s'enganxa. La farina s'enganxa. I s'ha d'enrossir, s'ha de deixar enrossir així una mica, Encara que s'enganxi una mica és igual. Veus? Ja tinc aquestes paelles petites per fer això, perquè va bé, no tens d'empatir aquestes paelletes, veus? Ara s'ha enrossit. Ja està enrossida. Ara això, si tu no l'enrosseixes, la farina queda blanca, lletja. I això, si la fas rosseta, no té gust de farina, té gust d'una cosa enrossida. Jo ho faig amb aigua de l'aixeta, que és igual, Veus? I tiro aigua. No, i la cuina també vol paciència, No... S'acabó. Aquest s'acabó, veus? Ja està. Ara això és tot el que no ens agrada, representa.